Hola, petit explorador. Hola, petita exploradora. Benvinguts a Minimón, el lloc on les històries comencen suaument i creixen dins teu. Poseu-vos còmodes, respireu a poc i obrim junts la porta del conte d'avui. Avui us portem un conte que arriba de les muntanyes del nord, on els rius baixen plens d'aigua fresca i els ponts de fusta cruixen sota les potes dels animals. És la història de 3 cabrits germans que volien creuar un pont i d'un trol rondinaire que vivia sota. Voleu saber com se'l van treure de sobre? Doncs pareu bé l'orella. I així comença el nostre conte. Hi havia una vegada 3 cabrits que eren germans, el petit, el mitjà i el gran. El petit era espavilat com una centella, el mitjà era tranquil i pacient, i el gran era fort, molt fort, amb unes banyes que feien respecte. Vivien tots 3 en un vessant de muntanya, vora un riu d'aigua fresca i saltarina. Però aquell estiu, a la seva banda del riu, l'herba s'havia tornat curta i seca. Quina herba més magra! En canvi, a l'altra banda del riu, a l'altra banda, hi havia un prat verd i espès, ple de flors, de trèvols i d'herba alta fins als genolls. Allà sí que ens hi posaríem ben boteruts, deien els 3 germans, llepant-se els morros. Només calia creuar el vell pont de fusta. Només això. Però sota el pont hi vivia un trol gros i rodanxó, amb el nas llarg com una pastanaga, les orelles peludes i uns ulls grossos com plats. Es passava el dia rondinant a l'ombra del pont i no deixava passar ningú. De dia feia becaines amb uns roncs que feien tremolar les fustes. De nit comptava les pedres al riu, perquè no tenia res més a fer, i sempre estava de mal humor. «Aquest pont és meu!» cridava. «I qui el trepitgi, me'l menjaré d'un mos! Nyam!» Per això, feia molt de temps que cap animal no gosava creuar el riu. Però els 3 cabrits tenien molta gana i un bon matí van decidir provar-ho. El primer a creuar va ser el cabrit petit, amb les seves potetes lleugeres. Tenia una mica de por, però tenia més gana que por. Trip-trap, feia el pont sota les seves peülles. I de sota el pont, una baguassa va retrunyir. «Qui és que trepitja el meu pont?» «Soc jo, el cabrit petit. Vaig al prat de l'altra banda a fer-me boterut». «Doncs ara pujaré i et menjaré d'un mos!» va rondinar el trol. «No, jo sóc massa petit i massa prim. Espera't el meu germà mitjà, que és molt més gros que jo». El trol s'hi va pensar un moment. «Més gros, va pensar. «Doncs més val esperar». «Passa, va dir a la fi. I el cabrit petit va travessar el pont i va arribar al prat verd, saltant d'alegria. Al cap d'una estona va arribar el cabrit mitjà. Trip-trap, feia el pont, una mica més fort. I de sota el pont, la baguassa va tornar a retrunyir. «Qui és que trepitja el meu pont?» «Soc jo, el cabrit mitjà. Vaig al prat de l'altra banda a fer-me boterut». «Doncs ara pujaré i et menjaré d'un mos!» va rondinar el trol. No, espera el meu germà gran, que és molt i molt més gros que jo». «Encara més gros?», va pensar el trol, fregant-se la panxa. «Quin tip que em faré!» «Passa, va dir, tot content. I el cabrit mitjà va travessar el pont i es va posar a pasturar al costat del petit.
I llavors va arribar el cabrit gran. Era gros com un bou, amb unes banyes fortes i retorçades. Trip, trap, trip, trap. Aquesta vegada el pont sencer tremolava, les fustes cruixien, la barana ballava. Fins i tot l'aigua del riu feia onades petites. «Qui és que trepitja el meu pont?», va cridar el trol. «Soc jo, el cabrit gran», va respondre una veu profunda com un tro. «Doncs ara pujaré i et menjaré d'un mos», va dir el trol. I aquesta vegada sí, es va enfilar al pont amb el seu nas de pastanaga per davant. Però el cabrit gran no es va espantar gens. Es va quedar ben quiet al mig del pont, mirant el trol de dalt a baix. Va baixar el cap, va apuntar amb les banyes, va agafar embranzida, patapam! Li va clavar tal topada que el trol va sortir volant per sobre de la barana. Xof! Va caure al riu i l'aigua se'l va endur. El corrent el va arrossegar riu avall, ben lluny, entre esquitxos i bombolles. Glup, glup, feia el trol ben xop. I diuen que va sortir de l'aigua molt més avall. Es va expulsar com un gos moll i va marxar muntanya enllà, rondinant fluixet, fluixet. Mai més ningú no el va tornar a veure per sota el pont. I des d'aquell dia, el pont va quedar lliure per tothom. I els tres cabrits? Els tres cabrits es van quedar al prat verd tot l'estiu. Menja que menjaràs. Trèvols, flors i herba fresca. Al matí esmorzaven trèvols, al migdia dinaven flors i al vespre sopaven herba tendra amb gotetes de rosada. Es van posar tan grassos, tan rodons i tan boteruts que gairebé no podien caminar de tornada cap a casa. I cada matí tornaven a creuar el pont, ara sense por, fent el seu alegre trip-trap, trip-trap. Perquè tres germans que s'ajuden, no hi ha trol que els aturi. I vet aquí un gat, i vet aquí un gos, que aquest conte ja s'ha fos. I aquest era el conte dels tres cabrits boteruts, un conte antic i divertit que avui ha arribat fins a vosaltres. Gràcies per escoltar i per imaginar. I així acaba la història d'avui. A Minimón, les històries sempre troben el seu camí i potser una miqueta del seu camí també entra dins teu. Tanqueu els ullets si teniu son i si no, la imaginació pot continuar caminant. Fins al proper conte.